En els llibres d'història diu que la Guerra Civil va començar el dia 18 de juliol de 1936 i va acabar l'1 d'abril de 1939. Però per als nostres majors, aquests dies no són dos dates tancades, no suposen un període de temps tan definit, sinó que el patiment, la por, les mobilitzacions i tot allò que va envoltar el conflicte està envoltat per una aura de por i quasi com de misteri. Per això es refereixen a aquest temps com temps de guerra i fam. Des de ben menuts hem escoltat les històries de la guerra sempre a veu baixa i quasi en por. Només es faltava que quan ens contaren alguna cosa de la guerra, els nostres majors començaren a mirar per carrera i digueren no digues res, això no pot parlar. Sempre hem parlat de la guerra amb por, sempre envoltada d'eixe tel de misteri i de foscor. Quan tu no comences a investigar tots aquests successos, el que fa és entendre millor aquesta por, el que fa és entendre per què els nostres majors no volien parlar d'aquestes coses. Però també és necessari, perquè no podem deixar ninguna part del nostre passat envoltat en la foscor. Això, coses d'aixes d'antes, que això, si ho diuen no s'ho creuen. La guerra va ser un sofriment pels que estaven en el front i pels que estaven en casa. Anaves a fuegar. Calamitats. I estaven amagats tots i van passar la de Sant Amaros. Perquè per a menjar ya va poquet. Mis recuerdos, pues en parte están un poco nebulosos, pero de algunos sí me acuerdo bastante bien. En la guerra, cau qui cau. És que passa això, que ho saps tot, però com que ara eres tan... Ho has sentit dir, però no pots concretar. Estava al puesto o estava allò, no. Això jo no he passat res. Nosaltres no teníem coneixement, i mira, però es va passar, puta, de fam. Això es diu ganes d'oblidar. Ningú té ganes de recordar quan no ha estat bé. Estava la CNT, que eren comunistes. Jo només coneixia que era el partit més gran que havia en Altea, els socialistes, d'altres, la UGT, Esquerra Republicana, i això no té res més. Portes el permís de ton pare? Jo dic, per apuntar-me jo a la CNT, dic, o voler mon pare, o jo soc la que ho vulc. Dic, però no puc apuntar-te, perquè eres menor d'edat. I el rapó que entrava diu, hola. Jo dic, hola, perquè jo tenia amistat en ell i en sa mare. Diu, apunta la xica. Diu, pues l'apuntaré perquè tu m'ho dius, però no ets dret d'apuntar-la perquè és menor d'edat i no porta els papers. Jo dic, demà t'ho duc. I m'ha apuntat. Durant la República, les dues forces d'esquerres majoritàries al poble eren la CNT, de la que tenim existència documentada des de l'any 1919, i el Partit Izquierda Republicana, del que era president Quico Ronda. Jo no vaig tindre la fortuna de conèixer-lo, cosa que alguns cosins meus sí, i el que sé d'ell és evidentment per referències i bàsicament per mon tio Paco, en el que de jove tant de temps vaig passar. Significa molt el nom que li va posar als fills nascuts en Argentina, a les meues ties República i Libertat, i a mon tio Paco Longinos, que va haver que canviar aquests noms després en tornar a Espanya. Una de les seues grans inquietuds va ser, i en mèrit, en aquella època, muntar el que era la fonda de Ronda, que durant tant de temps i tanta tradició va tindre. I tenia un viveret, el posava a la vora i a sequets, davant del que són els sequets, davant de la fonda, i en un botet baixava als seus huéspeds i es deia, què vol? Vull que arròs en llagosta. Doncs ala, vinga amb mi. Bogava, treia el vivero i deia, eixa és la que vull. La treia i eixa per a vostè.
Això avui en dia li diuen qualitat de vida. El Chico Ronda en Altea era una personalitat, entonces. Y el Paco, també, el Gil, també era bona persona, per mi bones persones. El Chico Ronda era alcalde d'Altea. Alcalde durant el període de la monarquia, en la república i durant la guerra. Ell va patir moltíssim, sempre ho he sentit, en el tema que ha perdurat fins fa molt pocs anys, diguem 30-40 anys, el tema del subministre d'aigua potable a Altea. Sí, va luchar moltíssim en aquest tema. D'ahir que les meues ties a voltes diuen hem treballat per al dimoni, tota la vida per la política d'este home. Les forces de dreta i les forces d'esquerra van anar polaritzant-se i van ser incapaços d'arribar a acords i a establir un mínim diàleg. Per això, la situació va anar a poc complicant-se, cada volta radicalitzant-se més, fins que es van convocar les eleccions del 16 de febrer de 1936. Fixeu-vos si era una data electoral important que fins i tot les festes del Santíssim Crist del Sagrari, que tenien que celebrar-se eixe mateix cap de setmana, van ser suspeses per la por a que allò poguera desencadenar enfrontaments. És que jo ni diré una cosa que va passar. És que una cosa de riure, Jo estava, això té molta fama. Els mites que feien allí en el cine moderno. Estàvem en un discurs del partit, de la CNT, i allí el que volia parlar demanava la paraula i parlava, i estava aquí con el rapport de jefe. I Quico decía, el compañero fulano de tal que parle, i tocava parlar d'ell, i parlava el que fora. Entonces estava un home de la mar que era molt graciós, que li diuen Quico el Tantaro. I havia, pido la palabra. Quan li va tocar parlar a aquest home, i fa el rapó, jo estava allí, jo era el xicó. Diu, el compañero Quico que parle. Diu, jo tinc que parlar 4 paraules. Pues dile, només tinc que dir-vos una cosa. Un pi i un llamp, tot un pinam. Cójanlo, enciérrenlo. Se l'emportava i li representa que estava a la presó i allí el cerrojo que tenia la porta el tancaven. Faener no era. L'únic era marxador de pilota que no n'hi havia cap en tota la província. Però de faena no li'n dones. Entonces va passar un grup xillant cap amunt, jo vaig eixir i ma mare me'n recorda que em va tisar, diu, és la guerra. I em vaig escapar d'ella i vaig veure com destruïen la font esta del portal. La destruïen perquè era particular i es pagava 10 cèntims per omplir un cànter d'aigua. I d'ahir ja van passar a la iglesia. A partir de febrer del 36, els actes violents contra iglesias i ermites van succeint-se per tota la comarca. Habitualment es tractava d'un grup de persones que entraven dins de l'ermita i treien fora tots els objectes de culte, imatges. Era el diumenge de matí i estava a casa, esmorzant. Ell havia ja voltat d'ella, entonces. I van pujar 3 o 4. More vosotros. I jo estic esmorzant, more vosotros. I se van endur. I se van anar a Santa Bàrbara i van tombar a Santa Bàrbara, la van cremar, no sé què va passar. Feia pocs dies que havia començat la guerra, vaig vindre, una nit vaig vindre i van cremar tot el que havia en la iglesia. I jo això no ho vaig veure perquè jo estava dormint, però l'endemà, quan vaig veure la cendra i tot ahir, van cremar tot el que van trobar dins de la iglesia. Jo trobo que no va salvar res. La Mare de Déu Consol estava hecha ara en una caire sentada, que era meravellosa, era una cosa molt. Però en una corda la van amarrar i van atesar i la van trencar al mig. Recordo jo que pujaven a les capelles, tiraven a la imatge que ocupava la capella, en terra, la treien davant de la iglesia i allí, en un foc, van cremar la roba
que usaven per a tots els oficis, els retors i toalles d'altars, i tota la roba, incluït els bancs, en van cremar alguns. En tots els anys que hi havia tot, així no va quedar res. Hi havia dos púlpits, un ahí i l'altre així, que feien els sermons. Tots aquests bancs es van cremar en un muntó ahí mig. Van fer un foc ahí i ho van cremar. Curiosament, algunes d'aquestes accions han acabat generant fins i tot llegendes. Segons la història, el Cristo, que estava ahí davant, també el van tirar, i un d'ells va posar la faixa que duia el Cristo, se la va posar ell. No sé si la història serà veritat o mentira, però diuen que aquesta persona va morir de mala enfermetat en cucs per tota la panxa. Es conta la història, jo no puc assegurar això. Quan a la guerra, així estava ma abuela, a soles, que va sentir que estaven per allí tots els de la guerra. Diu, venim endur-nos a Sant Miquel, que n'hi havia un altre i baix. I va pegar una pedra al braç, que Sant Miquel duia, li trenca el braç. I uns homes que havien allí van dir, t'havia de trencar ara el teu. I li van pegar un tir i li van desfer el braç. I d'ahir van vindre així. I l'abuela, que ho va sentir tot això de Sant Miquel, se'n va vindre corrent. Ai, Maria, estic a fuega. Estic a fuega. Diu, què és? I m'he mica ajudat per a que el posem al fem. Fem un clot i el posem en el fem. Diu, no, jo no puc fer això, Sant Antoni dins el fem ni pensar-ho. L'abuela deixa eixes portes mig obertes. I agarra el xiquet i l'abuela i se van entrar per acá dins. I li diu, Sant Antoni ho ha sentit tot, estic dient-ho amb molta fe. Jo no puc salvar-te, t'has de salvar tu. I quan t'apleguen així, un es diu a l'altre. Així han passat, està mig obert, i han passat, no cal que entrem. I se'n van anar. Tot això es va... I Sant Antoni es va quedar ell. Moltes persones van poder amagar a sa casa tant trossos molt venerats d'aquestes imatges com fins i tot imatges senceres. Pues el niñito, el niño Jesús de Praga, ese va ser, y el INRI, que es Jesús, rey de los judíos, y la corona del Cristo que du ara actualment, era la que duia el Cristo antes. I uno va entrar i anaven a tirar el niño de Praga, que se té la bola, el niño de Praga. I ell va dir, no, jo el tiré, i el va agarrar i se l'ha endur a casa i el va tindre tota la guerra. Com els de la CNT anaven per ahí tirant sants, entonces era una pena. I li van posar a Santa Catalina un llaç de la bandera espanyola. I la van posar baix al corral. I allí va passar la guerra. El cas extrem és el de l'arxiu parroquial de l'Església de la Mare de Déu del Consol d'Altea, que va ser salvat íntegrament amb l'ajut de diferents persones, però principalment per l'antic sacristà Quico el Bollo. Poquet a poquet, tots els dies, quan teníem descuit, que no el veien, treia. I en coses s'ho enduia enrotllat i en sacs ho amagaven baix del fem. Això que això ho contava ma sogra. Ella anava duent i posàvem en sacs i dins del fem on estava la cuina i l'entraeta, tot allò era corrals. I allí ho amagaven. Tots els arxius de la comarca van patir destruccions durant els primers mesos de la guerra. Entre agost i setembre de l'any 36, l'arxiu del Registre Civil i del Juzgat Comarcal van patir diversos atacs. Podem trobar els rastres d'aquesta destrucció tant als llibres de naixement com als de defunció. Es tracta de, literalment, esguellar les fulles que formaven aquests llibres per a fer desaparèixer la història comuna, però també pareix ser que n'hi havia la intenció de fer desaparèixer les actes de naixement d'alguns
dels quintos, d'alguns dels possibles soldats durant la guerra. Les conseqüències d'aquesta destrucció són encara visibles, però, a més, encara les patim. Si qualsevol persona volguera certificar el seu naixement produït durant aquests anys i del qual no es conserva l'acta original, haurà d'iniciar un tràmit administratiu per a tornar a documentar tots els detalls del seu naixement. Això acaba desembocant en un expedient que no es tornarà a reintegrar en els llibres, sinó que acabarà en aquestes caixes verdes que podem veure ací. Després de les destruccions de l'estiu del 36, les autoritats municipals van habilitar nous llibres, tant de defunció com de naixement i de matrimoni. Però en acabar la guerra, aquests llibres van ser anul·lats per decret i van deixar de tindre validesa administrativa. Mi abuelo, pues entonces, treballava prou. Eren 5. I a conseqüència de que era patrono, dient que era patrono, van incautar la casa. Van poner un letrero en la fachada incautado por la CNT FAI. En la part alta es va incautar la carpinteria de mi abuelo i una casa en el carrer de Santa Bàrbara, no la de Cervantes. Cervantes no la van tocar per res. Cosa curiosa, però no la van tocar per res. La d'enfront, que era d'un tal Miguel Martínez, ahí també van fer el mateix letrero que hi havia en mi abuelo. Aplega un grup de milicianes en un sargento i que anaven a ocupar la casa. I mi abuelo va dir que ell tenia una feina molt delicada, que era fer ataúds, i fer ataúds per tota la comarca. Els pobles quedaven sense servici. I això es va parlar en altres persones i van dir, bueno, doncs nosaltres ocuparem dalt i vostès apanyen-se en siga. Baix de la carpinteria havia un sòtano. En la viruta la van escampar un poc, van posar els llençols damunt i dormíem allí. Mi abuelo, jo enmig i mi abuela. Jo vaig tindre l'avantatge de que els milicianes estes es van portar un sac d'arròs, uno de sucre, uno de farina i tot això, i ho van depositar allí en la carpinteria. I els milicianes no sabien guisar. I entonces van demanar per favor que es guisara i ma abuela feia menjar per tots. Gràcies a això nosaltres no vam passar fam. Entonces trabajaba a la finca para las 7, y el encarregat, diu, vam anar i ens van apuntar no per política ni per res, per estar tranquils, al sindicat més fort que havia en Altea, a la CNT. Ens apuntem a la CNT i resulta que la finca estava encautada per la UGT. S'enteren des de la UGT i se'n venen i ens diuen si voleu treballar teniu que apuntar-vos a la UGT. Van canviar a la UGT i a treballar. I van treballar fins que se van endur la guerra. Havia, sí, en la partida del Pontet, un bancal que era d'un terratenient alteà, un tal Miguel Rostoll. Tio Miquel de Rostoll era un terratenient fort. Tenia un hort de taronger que el tenia molt ben cultivat i en plena producció, i això es va incautar. També posava el lletrero, però en lletres més grans, incautado per la CNT FAI, també en una valla que tenia a pegar al camí que va a la Lloma. Allí a la valla estaven les mateixes lletres. I ahí hi havia una persona del poble en la porta, perquè tenia una porta d'entrar a l'hort, que ahí havies de ser d'esquerres per a poder entrar. Passaven i t'omplien la camisa, la cinà que diem nosaltres, una cinà de taronges, una cinà només, i omplies taronges. Eixe bancal va durar menys que la guerra, perquè tots eren a collir, però ningú es va preocupar de regar ni treballar menys a bona hora, i es va perdre.
Després va passar a ser el primer camp de futbol que va haver en Altea. A la finca Montemolar, popularment coneguda com la finca del Marquès, es va instal·lar l'Hospital de Sang número 5, on s'enviava bona part de ferits del front. A l'hospital hi havia lo del Marquès. Estava ple de persones totes mutilades i malalts també d'enfermetat i tot això. Ahir s'imputaven peus, cames, el que siga, però un hospital gran. Van posar un hospital de ferits. I després, quan es va acabar la guerra, els fills ho van vendre tot i no van voler saber res de per ahir. Una volta buidats tots els edificis religiosos de la població, de tots els objectes de culte, així com de les imatges, van ser incautats per les autoritats locals i utilitzats amb diversos usos civils. En el cas de les ermites, algunes van ser utilitzades com a magatzems, però també com a corrals. En el cas dels grans temples, com per exemple l'església de la Mare del Consol, va ser al principi un alberg per a refugiats i cap al final de la guerra ja era un quartel militar. Ho van agarrar els refugiats. Els refugiats que venien, que sí van haver un muntó de refugiats, venien per Almeria i tot això, fugint, pues es van posar en la iglesia de dalt i en el convent. Això era un quartel en la guerra. Així, pues, venien un quartel que ens donava menjar a tota la contorna d'ací, perquè feien unes calderes de dentilles bullides, perquè oli n'hi havia poc. I quan s'acabava de repartir als soldats, nosaltres veníem en una casserola i ens l'omplien de lo que sobrava i d'ahir menjàvem. Si me quieres escribir, que saber mi paradero, en la iglesia de Altea, al altar de San Francisco, fent aquesta cançó. Si soldats van treure la cançó. Ahir els soldats estaven manats per un comandant que li deien Montleón. Quan pujava el comandant, tots els xiquets ens anàvem a veure-lo perquè anaven un cavall i per nosaltres era una cosa gran. Veure que soldats que estaven assentats allí a l'entrada de la iglesia s'alçaven tots drets, fent-li el saludo i tal. I nosaltres això ens feia una impressió forta. Què hi haurà dins de la iglesia? Entrava dins la iglesia, què hi haurà allà dins? No ho sabíem. I un dia era el comandant Montleón i el capità Jiménez. El capità Jiménez vivia en els mateixos carrers de m'abuelo i eren íntims amics. La seva dona mestra, doña Josefina, quan estava malalta i tot això, matia a fer escola. Es portaven molt bé. I passava tots els dies per la porta. I un dia li dic, don Antonio, ¿qué hay dins de la iglesia? Y ella contesta en castellano, dice, de la iglesia no, del cuartel. Dice, si lo quieres saber, vente conmigo. Em va agarrar de la mà i vam entrar, claro. Companyia, el capitán, tots. I vam passar ell i jo. Hi havia un sector que havia colxonetes on dormien, en l'entrada havia, en les capelles havia dels bancs que havien trencat de la iglesia, estaven els fusils allí, col·locats, on estava la pila del bateig hi havia ametralladores, havien tapat totes les claraboies per l'aviació, perquè no vegeren llum allí dins, era el quartel, havien tapat tot, i allò donava una impressió rara. Estava tremendament ple de polls, paràsits. Em vaig omplir la roba plena de polls el dia que ho vaig recórrer tot. I després ja, alguna altra volta, entrava, perquè quan veia el sentinela, poc més o menys, i és que m'havien vist, tenia la confiança d'entrar, feia buenos días o buenas tardes, i entrava, que i ells no em deien res. No deixaven entrar ningú, ni molt menys. Agarrava bales de la iglesia, em posava bales a la butxaca
i me n'anava en la plaça de Tonico Ferrer, havia una casa molt gran, era de tot el que és el jardí l'eixe, era la casa. Agarrava viruta de la carpinteria, la posàvem allí a una ximenera que tenia en terra, posàvem un muntonet de viruta i tiràvem les bales i les bales explotaven. I això era una festa per nosaltres. Pim, pam, pam, les bales. Tenien unes bales enormes, les bales que pesarien uns 4 quilos. I un dia, quan em vaig trobar la bala, en una alegria jo als amics, ara sí que tinc una bala per a fer la faena bona. Agarro la bala eixa i me'l vaig emportar allí a casa, la vaig a guardar i quan venen els amics ens anem tots en un cabasset de viruta, la poso allí a la ximenera, li bote foc i posa la bala allí. I tots, la ignorància, esperant allí que la bala explotara. Es gasta la viruta i no explota la bala. M'ho anem a per més i això ens va salvar la vida. Quan estàvem ja a 20 metres de la porta per entrar a altra volta, explota i li pega al pilar central de la casa i tota la casa en pes, rum! Tot el que és avui el pati, la plaça de Tonico Ferrer que diem, tot aquest pati va caure tot. I entonces Tonico Ferrer, que vivia, era el dueño de l'estanc, va dir, bandidos, que heu fet, tal i qual, i nosaltres pues, a fugir i tot això. El quadre de Luis Bagaria, que era un home que estava en la fonda de l'abuelo, que va anar en temporades i tal, i que al parecer era un home molt reconegut com a il·lustrador i caricaturista, i tenia molt de prestigi per la seva ironia en quant a l'actualitat, i què millor mostra que esta. Estem parlant d'una època en la que l'anticlericalisme era el pan nuestro de cada dia, i entre altres coses. Entonces, de alguna forma, ve a representar pues, aquella creencia que este home tenia i que, evidentment, m'abuelo Quico també com a bon republicà i anticlerical. I este és un exemple. Estem parlant de l'any 1928, quan va fer això, que no era en absolut l'especialitat de l'home, ni esos grans formats, ni dibuixar a color, ni res. Va passar la guerra i la posterior dictadura rotllat en una canya i en l'interior del tiro d'una ximenera, per a que no pogueren localitzar-lo. Perquè no vull pensar si li arriben a veure esto, si li hauria sigut terrible. Per lo que jo sé de m'abuelo i he sentit, no era algo personal, era més bé contra aquesta forma d'actuar o de pensar, era algo més contra la forma de conduir-se la pròpia institució, perquè ell personalment va ajudar a salvar en plena guerra, a amagar alguns retorns que ell coneixia. Els retorns entonces no podien estar per allí perquè els mataven. Tenien que estar amagats així o allà o més per allà, però no els mataven. El carrer Fondo van estar amagats. I on més van estar amagats, senyor, que ho dient? Sí, estaven amagats, però no estaven mai en el mateix lloc, anaven canviant. Però si hagueren estat sempre en el mateix lloc, és haver-en trobat. En el cas d'Altea no va haver ningú assassinat de cap membre del clero perquè tots van estar amagats per els alteans, incloent els membres de la CNT o els membres d'Esquerra Republicana. Que els flares es van salvar pel comitè, que es va ocultar. I ell estava en una casa, ahí el carreronet de Xica i dins, estava un dia amagat i van anar a buscar-lo. I les ams, hi havia dues dones ja velles allí. Així no està, passeu, així no estava, passeu. I aquell, clar, passeu, quan m'ho diu, doncs no, i se'n van tornar. I ell estava amagat allí dins.
No es van amagar així. Es van amagar en la serra, estaven amagats. El meu home ha anat a donar el menjar. Ahí al Molí de la Torre, el que és dient la Cacau, ahí estaven 3 retors amagats. Bueno, no estaven sempre, anaven algunes voltes, que era el retor Carreta i els 2 vallesos. Estaven, de vez en quan estaven amagats allí a la Cacau I ahir al Sant Jordi bevia Macià, el cunyat del retor Carreta, i un dia vaig anar a baixar palla pel Macho, i Macià, no puges, que hi ha gitanos, no puges. I els gitanos eren el retor i 2 vallesos, que havien allí amagats. En la primera casa, quan se baixa al carrer Sant Domingo per cavall, la primera casa que vivia la tia Quica Ronda, esta dona va tindre a 2 retors que eren germans i tenia una habitació i hi havia un tabic i estaven els 2 dins. I llevaven el llit i hi havia un forat que per ahir eixien per la nit a prendre l'aire dalt. De tant en tant passava per el poble el que s'anomena moltes vegades el cotxe de la Calavera o la Pepa. I eren vehicles amb els que anaven membres de diferents partits polítics buscant tant a religiosos com a membres destacats dels partits de dreta. Van vindre 2 voltes per m'abuelo, en un cotxe que es dia la Pepa. El que pujava en la Pepa era víctima, era per matar-lo. I jo tenia una tia que era molt competent, sabia molt i era corpulenta i decidida. I des de dalt de la finestra, en el cap aixina, simulant que tenia una arma, va dir: el que siga valent que passen per mon pare. I jo estava mirant-ho des d'enfront i per mi això era un teatre. Després, al cap d'un temps, torna a vindre la Pepa i passa el mateix. Total, que se'n va anar la Pepa sense carregar a m'abuela. Van matar a Marquès, que era una bellíssima persona. Don José Benito Rostoy, marquès de Campofèrtil, va néixer a Altea el dia 21 de setembre de l'any 1882. Va ser abogat i diplomàtic, el que va fer que recorreguera mig món en les diferents seus diplomàtiques espanyoles. Va estar a Caracas, a l'Havana, a París i també a Romania. En l'any 1923 va ser elegit diputat a Corts. Un home alt, bon posar, que era una personalitat, que el teu va fer una criminal a matar a l'home així, que la va ser un home que no fer res a ningú, i ningú tenia que dir res mal d'ell, perquè el mataven. Això vaig trobar jo molt d'ell, matant una persona. Li van dir que s'amagara, i ell va dir: jo no fer res, a mi no em faran res. I mira per on el van matar. Que la família del marquès li va dir: per què no te'n vas, José? Per què no te'n vas? Diu: perquè jo al Altea la confio molt. No li tinc por al Altea. Va estar amagat un corral de ganau que havia dalt, i el corral del Tijamor. Va estar amagat allí un mes o 2, i després jo no fer res, i se'n va anar a casa. Jo us he vist ahir al port fent tretxera, al marquès. I les filles li portaven els recaptes, un pare. Això ho he vist jo. I estava treballant allà a lo que era el convent. No sé què van fer per allí dins. I ell estava treballant allí. I una nit l'agarren, se l'enduen i el maten. El dia de Santa Cecília de l'any 1936, el dirigent local de la CNT, José Congost, va ordenar el seu assassinat. L'error que van fer més gran, perquè si tu vas contra la llei teua que estàs defendent per a salvar a 3 flares, doncs xico, feu això també. El marquès, que no havia fet res. Va ordenar a 3 membres de la CNT que l'acompanyaren per a portar al marquès a Alacant. Però a mitjan camí va decidir parar i ell mateix el va executar.
Es veu que una nit deien emborratxar o algo, i uno que diuen congost, o no sé com li diuen. Sé que era de la Nucia, però no sé el nom i tot això. Van anar per ell, se'l van endur per aquell dalt, per a la Nucia, no sé per on. Este gavina va ser el que va carregar al marquès i van dir que anaven a portar-lo a Alacant, i quan van a plegar ahir el desvio de l'Alfàs li van dir tira pa amunt, i ell va dir hasta ací ha plegat. I se va baixar del cotxe. Va dir, a mi m'heu enganyat. I va baixar. En Altea van haver prou xiquets que havien evacuat. Vaig néixer a Madrid. Era molt xicotet, jo crec, no recordo bé, però si tenia 5 anys i pico, i va vindre la revolució, va vindre la guerra y toda esa serie de cosas. Aún teníamos fresca los primeros bombardeos y, en fin, poco después ya, pues, viendo lo que se avecinaba, el gobierno optó por hacer el traslado de niños escolares a la zona más lejana de la guerra, que es esa Levante. Pues jo entonces estava anant allí a un col·legi privat i entonces un germà meu va vindre a replegar-me. Vam portar a casa y entonces en uns autocars començaren a desplaçar, a traure a tots els xiquets de Madrid que podien. Y empezamos, yo creo, pues sí, sobre septiembre del año 36 fue la época que empezamos a venir aquí. Se organizaban unos convoyes que eran una cantidad enorme de vagones de tren y en ella iban los colegios de niños y el viaje, que era lento porque se paraba bastante, llegábamos hasta Alicante. Eren 3 germans, el major, el segon i jo. A plegarem a Alicant, jo en Alicant vaig a baixar a veure, no sé, que em vaig desorientar i els cotxes com pintaven tots igual, els autocars. Pues vaig vindre a parar així al Altea. Ells anaren a Barcelona y yo vaig vindre a parar así. Allí en Alicante todos fuimos invitados a un desayuno en el Club Náutico de Alicante. Y ya después de allí nos fueron ya indicando dónde podíamos ir cada grupo. Y así nos vam anar a parar, això sí que me recorde, que estava ahí entonces telégrafos. Això era l'almacén de Paco Zaragoza, fàbrica de Mela. Sí, nos van deixar ahí. I d'ahí ja van anar distribuint-nos. El pare, Diego, la mare Trinidad. En fi, van a replegar. Segons ells, diu que em vaig passar tota una nit plorant. Però hasta que em vaig fer el terreno y en fin, ya hi vaig anar. Y así pasó el tiempo hasta que nos vinimos ya organizados en un camión, venimos en camiones, a Altea. Nos recibieron de una manera muy afectuosa el pueblo que se había congregado aquí a recibir a los niños que venían de la guerra. Pues seríamos unos 30, una cosa así. Entre las cosas que ocurrían en la guerra, sobre todo al principio, pues era el desorden de muchas cosas, eran innovaciones, eran todo improvisaciones, y una de las cosas que nos ocurrió a nosotros es que los fondos para pagar esto, a ver quién lo pagaba. En un principio lo pagaba el ayuntamiento, no sé si tuvo alguna subvención de la administración de Alicante, pero yo sé que aquello cada vez iba a menos, y los chicos, que al principio comíamos muy bien, luego ya empezamos a comer menos.
O sea que al cabo de los 3 meses ya fue cuando se produjo este bache y los chicos tuvimos que salir a por todas. Y íbamos por los bancales, cogíamos almendras, algarrobas. Tal fue el desbarajuste, hablaron con Calpe y entonces Calpe accedió a que fuéramos todo este grupo de niños allí, pero para situarnos en familias. Y entonces fuimos allí al pueblo y allí nos esperaban en la plaza del pueblo pues muchísima gente, claro. Habían hecho ya bandos de que íbamos a ir y que se iban a repartir. Y allí nos pusieron en un gorro para que fueran escogiéndonos a nosotros. Yo ya con mis 12 años ya cumplidos, pues ya me daba un poco de vergüenza aquello. En fin, y decían, che, ese chiquet de los Ulleres, pues bon chiquet, che, ese. Y entonces me cogieron a mí. Y fui a dar con una familia pudiente, rica en fin, económicamente y rica espiritualmente. Una gente maravillosa, buenísima, hasta el punto de que han sido para mí unos segundos padres. Pero tuve el problema de mi hermano, que claro, mi hermano fue cogido por otras personas y el señor de la casa notó que estaba así yo como preocupado y me dice, ¿qué te pasa? Que ahora estás todavía triste. Y digo, pues es mi hermano, que no está bien, que en fin, que conté lo que pasaba. Dice, no te preocupes, ya verás cómo se arregla. Y este señor fue a la casa, y no sé lo que haría, lo que le diría, total que se trajo a mi hermano conmigo. I ja estuvo tot el resto de la guerra conmigo, mi hermano. Ma mare jo me recorda que en el temps de la fam, se n'anava allà a la serra eixa i s'abaixava 4 robes de llenya en el cap. 4 robes, això us ho juro jo, per tot el que tinc. 4 robes de llenya en el cap. Estava tot el dia. Quan plegava a casa, la veníem, i així dalt també vivia el gordo, viu el gordo encara, i fent pa de daxa. Se n'anaven portant un pa de daxa i menjaven. Però a mi no em faltava un tros de pa per a res del món. Per a res del món. Això... A mesura que avançava la guerra, Altea anava transformant-se per a convertir-se en un poble absolutament militaritzat. Es van construir les defenses costaneres, es van instal·lar diversos quartels militars, així com alertes antiaèries i reflectors. Ah, bueno, el refugio, aprovecho per si desembarcar. Perdó de desembarcar ningú. Els refugis, també anomenats búnkers, formarien part d'un sistema defensiu que va articular el govern republicà al llarg de tot el Mediterrani. En el cas d'Altea, estaríem parlant d'un total de 8 construccions que podríem anomenar com a nius de metralladores. Aquesta construcció, en concret, estaria articulada en el seu interior en 2 espais. S'accediria fins ací a través d'una xicoteta escala en recolze i després tindríem 2 espais destinats a albergar 2 grans metralladores. Entre les restes d'aquestes construccions trobem algunes que encara podem observar, com és el cas de la que existí en el propi Camp Negret, que fou dinamitada al fi de la Guerra Civil i encara queden algunes restes en la pròpia platja. A través d'un projecte de voluntariat internacional vam començar unes feines d'excavació en l'interior del niu de metralladores, ja que es trobava completament ple de pedra i de sediments que havien sigut aportats majoritàriament per l'acció de la mar. Després d'aquests treballs de recuperació, amb personal de l'empresa pública, es van fer una sèrie de xicotetes microrestauracions per a rehabilitar i consolidar l'estructura. Durant la guerra, al fer-se de nit, havies d'apagar la llum i estaven a fosques dins de casa. La iglesia va posar els reflectors, que el meu home, entonces era jove, estava ahí. Algunes voltes anunciaven que venia la Pava. La Pava era un avió que bombardejava. Il·luminaven perquè vam bombardejar un poc, però no va plegar a tocar-los la metralla ni res a les barques, però ja van agarrar pocs.
I entonces van posar els reflectors. I de nit passaven els reflectors. Ve la pava i el personal anàvem al cementeri. Havia alguns que es clavaven dins de nitxos buits. Eren tan tremendos que es clavaven dins. Anem al cementeri. Un cosí meu i jo ens vam esperar a que vinguera la pava fins a la matinada, però la vam aconseguir fora. Venia la pava i ametrallava les barques que estaven pescant la sardina. La sardina es pesca en llum. Sentíem taca, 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 taca. I a baixar així els projectils es veien com a brases, una cosa roja. Ya las tropas de Franco ya habían iniciado ofensivas y venían hacia Madrid. Los milicianos que se fueron a los cuarteles, cogieron armamento y se fueron a la sierra, que es la parte que empezaron antes las tropas a venir. Des de l'Ajuntament d'Altea es van organitzar 2 convois amb subministres per a portar al front en els primers dies de la guerra. Todo fue actividad y dinamismo. En unas horas la casa del ayuntamiento se llena de productos de la tierra, de aves, de conservas, que los alteanos regalaban para sus hermanos que luchaban. El primer comboi va eixir d'Altea el dia 21 d'agost de l'any 1936 en direcció cap al front de Somosierra. Es tractava d'un comboi de 3 camions i un cotxe en els que anava el mateix alcalde d'Altea, Quico Ronda. Los camiones han abandonado su carga. Ha sido acogida con verdaderas muestras de entusiasmo, especialmente el pescado en aquellas alturas y en aquellas circunstancias. Es algo que parece un sueño. A las 6 de la tarde del domingo día 23 iniciamos el regreso a Altea. 500 metros antes de la entrada de Quintanar de la Orden hay establecido una guardia de vigilancia. El coche paró advirtiendo que detrás venían 3 camiones a los que no se debía poner ningún impedimento. En els pobles feien un parapet o control, que diuen. I en un control s'anava a Madrid. I en un control per anant a Madrid li vam tirar un tir. I li va pagar la bala per sí i li vaig ir per sí. I no vam matar. Tenia el clot, el senyal ahí, hasta que es va morir l'home. El coche paró rápidamente. Bastó unos segundos para que nos diéramos cuenta de que el compañero Ronda se encontraba herido, como asimismo el compañero Jimeno. El segon comboi va eixir d'Altea el dia 11 de setembre de 1936 i encara que originalment es dirigia cap al front de Granada, va acabar destinat a Guadalajara, on també lluitaven les forces lleials a la República en contra de l'exèrcit sublevat. La gent no estava preparada per això. A més que no estava preparada, totes les mares estaven en au i al coll, no les mares, els germans, els que quedaven així, en passar-lo seu pensant en el que tenien. Nosaltres teníem 3 fills que tenia ma mare, els 3 fills d'allí, els gendres, els nebots. Era una enterra perquè estaven tots allí dalt. Jo tenia el nòvio i a voltes no venia la carta. I a voltes venia i li faltaven. La censura ha estat fins que s'acaba la guerra. És que estaven servint i van agarrar una altra quinta o 2 més i me'n recordo que se m'han anat, tots els fadrins se m'han anat voluntaris i van passar una més o 2 i se m'han tornat i ja no volien tornar més. Però després es van agarrar per la quinta. I tots així no contestem, a la guerra, anem a matar fascistes. I deien matar fascistes. Jo no sé, els fascistes, el mateix que jo, estant en la mili vam anar a la frontera, també van dir, anem a matar maquis. Vam anar a la frontera i vam preguntar pels maquis, i això què és? No sabien el que era. I així el tenien tancat dins una gerra perquè sortia la guerra. El tenien dalt de la cambra i els preguntaven ai, el teu cinto, com és? Ai, filles meus, el meu cinto està en Taruel. Està en Taruel. Ai, començaven a plors.
I el tenia amagadet, pobretes, del de la cambra. I no ho dien a ningú. Mira que ma mare tenia amistat, però tampoc no ho Pues dien. ni a ma mare li ho dien. I quan em va quedar l'esquerra vaig ser blanquet, pobre, vaig un peixet. Sí, Ai, el Rosito, pobre de Santa Aruela, Santa Aruela. Paco estaba empleado en la Casa de Reclutes de Alacant, en la guerra. Y sirve en la quinta de nosotros y morimos a Alacant, a la Casa de Reclutes. I estant allí vaig ir ell a parlar amb nosaltres. I perquè ell tenia un germà que vivia, no sé si me'n recorde, estava coixo. I ens va dir ell, diu, mireu, per ser de la quinta del meu germà, us han destinat a tots junts, artilleria, a Maó. Tots contents, perquè no anaven així. I vam anar, ens van dur a Barcelona. I en Barcelona vam estar mig any, 6 mesos, esperant que ens dugueren a Maó. I no ens van dur. Ja al mig any ens van agarrar i ens van dur al front d'ací. Vam estar mig any en Barcelona, passejant per Barcelona. D'allí ens van dur al front. Ja després, doncs mira, allí, per la part aquella anaven, vam estar quasi tota la guerra damunt de la serra aquella. En quant ens van endur al Segre, i després ja van canviar, perquè ja allà no podíem estar, perquè ells adelantaven, ja anaven canviant així, canviant allà, i fins que a última hora ja va venir de la derrota ja. Cap a 1938, el conflicte anava cada vegada decantant-se més cap al bàndol franquista. Per això, l'exèrcit republicà anava a poc en retirada. Damunt de Fraga van estar allí uns dies i després ja ens van arrear, van eixir d'allí, ja no tenien control. Així, allà i així, fins que ens vam anar als Pirineus. Al desbardar-se la cosa ja ens van treure d'allí perquè si no ens havien agarrat allí. I ja anàvem per carrera, fins que van plegar a la frontera. Al mes de març de l'any 1939, la guarnició militar de Cartagena es rebel·larà contra les autoritats republicanes. Les autoritats republicanes es faran amb el control de la base naval en apenas un dia, però durant aquest temps la flota ja s'havia fet a la mar, esperant ordres dels rebel·lats o del govern republicà. Cartagena estaba, ¿no? ¿Qué? Él no estaba en Cartagena. En Cartagena, pero estaba en radiotelefonía. Y entonces él sabía que había estado ahí en el sindicato también, sabía que l'havien de defendre. El almirant Miguel Buiza va decidir continuar camí i va conduir tota la flota republicana fins al port francès de Bizerta. Diu, jo no permetís que ma mare vingui a la presó, i se'n va anar. En els barcos que vaig ir, en la flota que vaig ir. En aquesta flota que va fugir del port de Cartagena, formada per més de 11 vaixells, viatjaven 3 alteans: Jeroni Miralles, Ximo Suig i Baltasar Ripoll. La sort d'aquests 3 mariners alteans va ser totalment diferent. Ximo Suig va tornar a Altea. Baltasar Ripoll, que havia sigut membre del Partit Comunista, es va haver d'exiliar a la Unió Soviètica. Quan es va acabar la guerra, el que podia fugir se n'anava. Que d'ací d'Altea se'n van anar, no sé, molts cap a Rússia. Les tropes que es trobaven al nord de l'Ebre a poc anaven retirant-se cap a França, mentre que les tropes que estaven cap al sud anaven caent en mans dels franquistes. Allà, en els Pirineus, doncs no me'n recordo el poblet com es deia. Vaig estar en un poblet allí, i que allí matava molta gent. Per matar-los. I dic Miquel de Cascalla. I l'altre dia Macià a la Bassa. I estant en el poblet, ells estaven en la infanteria marina, en la 94. I estant allí en el poblet, mos amaneixen ells. No portaven ja arma ni portaven res, ja no es tiraven caetira. I jo vaig comprar un bouet així que em va costar 300 pessetes.
Mos van torrar i mos van menjar, i ells estaven amb nosaltres. I quan va acabar, nosaltres van dir, me'n veniu amb nosaltres. M'ha tornat en camió, tenien camió, i ells no tenien res. Diu, no, ma, què passa? Ja no passa res. Vosaltres veniu amb nosaltres, menjareu, igual que tenim amb nosaltres. I no van voler vindre. I això no han vingut a casa. Ells es van quedar ahí. De ahí van matar molt personal. Al Sant de Mau, al Sant de Mar, ens van dir si volien vindre per a casa. I van dir que sí. I ens van formar allí, érem un muntó de gent. I vam passar per un poblet que diu Puigmadam, a França. Està a la frontera. Ho van formar a dos formats, un de redactres i venien soldats amb nosaltres, d'escoltes. I ja ens van dur a Lérida, al castell de Lérida. I ahí van passar la vida de Santa Rita. El camió ens van dur allí, proper d'allí, dins la capital. D'allí el camió va baixar i a peuet al castell. A l'entrada del castell, escarbat de butxaques i els diners en terra damunt de la manta. Havia una muntonada de bitllets que feia por. Me van robar tots els diners. I si portaves una rebaixeta xocoteta, si portaves no sé quant, se van aprofitar amb tot. 4 mesos i un dia. Vaig entrar el dia 12 de febrer i vaig eixir el dia 13 de Sant Antoni de juny. 4 mesos i un dia. Allí venien per 4.000 persones. Una barbaritat. Però ens donaven un bombonet de Xina en 2 sardines en conserva per 24 hores. I li van donar un bombonet d'aixòs i tindria almenys un mes. I agarra, li pega amb bac en terra, va rebotar i no va trencar. Diu, encara que vulgui de fam, va dir, encara que vulgui de fam, i si em vol hacer un pot a ma mare perquè veja el que mos donava. Vaig a replegar un pot de cara, de conserva, de quilo. I agarrava, feia en paper, feia un foguet i em fregia les sardines. I posava mig pot d'aulla al pot de gran. I agarrava l'oli d'allí, i ho abocava a l'aulla. Agarrava el bombonet i em feia sopes. I menjava sardines, no me menjava crues, perquè a mi no m'agraden aixina. Fregides sí, i me menjava aixina. I a Sant Matí me donaven un cafè, però el cafè que no sabia si era cafè o era porqueria. Una cosa roïn. I així passaven les 24 hores. Estava en un puesto pregant el solet, que era en febrer, que fa fred, i allí fa fred. I pregaven tios, pim-pam, però que som animals, que són persones. No som animals, són persones. Pot menjar i molt de garrot. Els homes caien rebecats com si foren bacores. Érem una quadrilla d'altea allí. Estava junts i estava bonics i estava parlant sempre de coses d'altea i això. Érem 23. Yo me recuerdo que eres 23. En la vida recibiré un desgust més gran que ese. Mira que m'ha recibit. Me'n vaig anar a poar davant de la farmàcia. De la farmàcia de dalt hi havia el sifó que hi ha, que es perdia aigua que anava a la mar. I allí, com passava, era la sèquia, viva Franco! I en gira, i en vez que estaven posant la bandera, la Casa Cultura. Ahí me s'hi va anar a poar per avall, del desgust que va ser. Mi madre vino a vernos ya aquí, a Calpe, y también, y en el último viaje, era poco antes de acabar la guerra, unos días antes, ya me llevó con ellos a Valencia. O sea que yo vi el fin de la guerra, lo vi en Valencia. Pero vamos, cosa de días.
Gràcies al imponent pont del Mascarat, la carretera d'Alacant a València per la costa va ser una de les vies principals durant tot el conflicte. Quan es va acabar la guerra, per allí passaven molts convois fugint. Perquè ha passat un camió i han ametrallat la bandera que han posat en l'Ajuntament, que entonces estava pegat a la iglesia de baix, el que és avui les oficines de Caixa Altea. I li van tirar al màstil en tanta punteria que van tombar la bandera. Diu que anava una bandera per mi la replaceta. I gràcies a no sé qui li va pegar un tiro, el va tirar en terra, no el van fer. Veuria la bandera espanyola, i van fer. Sí, Jaume el Marinero va ser. Fatal. Fatal perquè la gent que volia anar-se'n no tenia... Molts es van quedar en el camí. Per els camps, travessant camps i puestos que no arribaven. Per arribar a la camp, molts no van arribar. I es van agarrar allí i allí es van acabar. Va tindre contactes molt bons, i de gent important. De fet, i ho ha sentit dir a ells, i és cert, a ell se li va oferir la possibilitat, antes de que la guerra acabara, d'emigrar a Mèxico tots. Li posaven la possibilitat d'endur-se a la família en un avió i eixir tots cap a Mèxico. I el raonament d'ell va ser: jo no li he fet mal a ningú, no tinc per què anar-me'n fugint de cap de lloc. L'exèrcit franquista comptava amb el suport d'Alemanya i Itàlia. Alemanya a través d'un cos aeri anomenat la Legión Cóndor, mentre que en el cas d'Itàlia, grans cossos d'exèrcit agrupats en els cossos de tropes voluntàries. Una d'aquestes unitats, anomenades els Fletxes Negres, van ser els que van arribar a Altea el dia 29 de març de 1939. Així, molt d'italià. Uns Freccianera o alguna cosa així, uns italians que sí que van prendre el càrrec i administració de la fonda. On està ara la ferreteria Avenida, en aquell entonces era un pati, i ahí els oficials tenien la cuina. En el carrer La Mar, en les oficines de Saragossa, Sant Rafael, això era també un pati, tapat, amurat per un pati. Ahí estaven la cuina i tot això per soldats. I entonces allí a l'asilo, que estava allí al carrer Major, allí també estaven els soldats i allí guisaven, els soldats feien les calderes. Sí, els italians, macarrons més bons, i eren tots menjant macarrons que m'han donat. Macarrons feien, molt bons els feien. Boníssims, sí, en un formatge. Ai, que per allà darrere anaven i a voltes me'n donaven un plat. A voltes quasi tots els dies anaven el plat i me'n donaven tot el carrer. Ai, sí, m'ho passa molt. Però vosaltres, els abuelos de vosaltres també, no us penseu que som vosaltres sols, tot el poble. Tots. Sí, estar encautat un temps, això és cert. L'administració de la fonda, ells seguien allí dins i treballaven, ara no em digues per aquí, el que és l'administració era dels italians. I ho sé per mon pare, perquè les poques ocasions que l'home parlava d'això era un tema que ell obviava. I sempre em feia l'anècdota següent, ahir em vaig ensenyar a menjar macarrons. El final de la guerra no va suposar el final dels patiments. Moltes persones del poble van ser represaliades. Les dones, per exemple, que havien sigut membres de la CNT o que havien col·laborat activament amb les autoritats republicanes, van ser rapades. En el cas de moltes persones que havien estat membres del govern municipal, van ser tancades a la presó o fins i tot afusellades. Uno d'esos de la guerra, que és el que va fer algo ruïn, i estava amagat per ahí per la serra. Els emboscats eren persones fugitives de la justícia pels seus postulats polítics contraris al nacional-sindicalisme. Aquestes persones van decidir fugir a les muntanyes per combatre el feixisme i, sobretot, salvar les seues vides. N'hi havia un munt amagats, perquè n'hi havia 5 o 6. Concretament, en Bèrnia van haver personalitats polítiques rellevants de la Marina Baixa, com ara ve a ser Dioniso Roig Palau,
Aquesta persona va ser membre d'UGT de Callosa en Sarrià, a més de vocal i alcalde del Comitè Revolucionari de Callosa. Però jo no sabia que era ell. I després mon pare m'ho va dir, diu, quan el veges no li digues res, que està emboscat per ahí. Portava un gosset al costat que no bubava mai, i ell s'amagava. I quan veia algú, el gosset l'avisava. I ell sempre estava amagaet. A volta agarrava l'escopeta en mano i el portell, i a lo millor el veia ell allí, i també en l'escopeta. I bon dia, què, no hi res? Que saludava. Ell va treballar allí en la cova, fent-li la cova eixa de tomaca. Que tenia molt bones mans per la pedra. La cova de tomaca, el marge el va fer ell. Els piques de l'Oreca també els va fer ell. També el coneixia mon pare, el Toni Oreca que diem, i uno que li diem José Cortés, i res més. Pues mon pare, a voltes, si ell li dia porta'm tabaco, mon pare li portava tabaco d'ací del tela d'ella, i porta'm allò pa, i mon pare li portava pa, no tots els dies, claro, quan podia. La Guàrdia Civil pujava en cavalls, que d'ahir anava a Pinos, i sabien que estava per allí, però no anaven a buscar-lo, no. Sabien que si anaven eren víctimes. Crec que se'n va passar per a França. Ell i altres. Una vegada a França, els companys de l'UGT de l'estat espanyol li va poder proporcionar la documentació necessària per passar a Argèlia. Allí es va poder reunir amb la seva família, que també va prendre la decisió d'anar a l'exili, i allí va morir. Des del moment en què el règim franquista ja s'estableix a tota Espanya, portarà endavant un gran procés per esbrinar qui han sigut els culpables de tot allò que va succeir durant la guerra. Des de la profanació d'esglésies fins a l'assassinat de civils, en aquest cas com el mateix marquès de Campo Fèrtil, tot el món que havia viscut al territori republicà era considerat d'entrada sospitós. Per això es va obrir un gran procés judicial conegut com la causa general. Per a poder fer front a les acusacions d'aquesta causa general, molts alteans van haver de recurrir a les autoritats de Falange per a que signaren els anomenats avals, que eren uns documents que donaven fe de la bona conducta o de la posició política de molts dels acusats davant dels tribunals. Disposem d'un xicotet lligall de documentació on tenim la informació de Falange. Des de la instauració del franquisme, dels primers anys, la Falange realment actua en els municipis, a nivell local, com el verdader ajuntament, fins que després tota l'estructura administrativa i institucional del franquisme va estabilitzant-se. Va anar mon pare a l'Ajuntament i no va voler donar-me. Jo no m'havia clavat ni en sindicats, ni en huelgues, en res, en ningú. Jo la meva feina, ni soci, ni CNT, ni FAI, ni res. Els membres de Falange que recopilen aquesta informació i són els que elaboren els oficis, són els que d'alguna manera actuen d'avaladors de la persona a la que s'estava demanant, sobre la qual s'estava demanant alguna informació. Per a saber les seues referències, podem averiguar els noms dels alteans que van estar en diversos camps de concentració, com ara bé Lleida, Girona, Bilbao o fins i tot a Cádiz. Tots els que tenien diners, enseguida per cacar. I els que no tenien diners com jo, va haver uno que ha mort. Si no van per ell, que estava allí. Van dir que era per ell. I allà no costava que estava allà dins. El meu germà el van tancar, el van agarrar i el van tancar. Ells pensaven que era teniente coronel. Si no li van posar més gran, perquè no... Es veu que no n'hi havia entonces. I me'l van tancar i quan el van enviar estava així en un palillo, va vindre en morter. No, però Pere, ell mos va escriure que enviaren un salvaconducte, que ho han fet l'Ajuntament.
Aquesta repressió es dirigia habitualment contra els membres de les forces de seguretat de l'Estat, tant carabiners com membres de l'exèrcit, però també mestres i metges. En el seu cas es considerava que no havien apoyat el moviment i, per tant, eren acusats directament de traïció. Tots els que tenien diners van així en seguida. I Panassa va dir de xiquet, va dir, Francisco, Domingo, diu, ja 5 duros. Jo no, Francisco, així no me'ls puc gastar jo res, així que pa que vull els diners. Tu agarra-los, que potser no farà falta. I me va fer agarrar. I quan vaig eixir, va fer un gran paper. Allí, només decía, havia una barraca allí que feia bocadillos. Em van menjar 7. Jo vaig a parar a Dénia. I un cotxe de línia de Dénia era baracat. Un cotxe de tercera edat. Y ya no vienen asientos. Y nada no puc anar, dic, sí, home. I d'altra gavina anava de 2 o 3. Pagaven igual, però jo el que volia vindre era a casa. En serio, en serio. Me recuerdo que si fuera ahora. Como vaig a pegar el túnel de Barcarat i vaig veure el PEA, me vaig tornar loco. Quan a la guerra teníem una cartilla per anar a tocar el pa, sucre i tot això. I quan es va acabar la guerra seguíem la cartilla eixa. Pues, quan a la guerra el que tenia pa menjava, el que no, no. I feien molt de pa de dacsa, de farina de dacsa. Me'n recordo que la tia, la mare del galero, que era germana de mon pare, i una altra dona d'ahir, agarraven 4 o 5 pans de dacsa d'aixòs i se n'anaven a Calp a vendre-lo. Me'n recordo que un pa el venien per 15 pessetes. I me'n recordo que deia, mira, un jornal 15 pessetes, un pa 15 pessetes, ja no tenim, ja pel companatge ja no tenim diners. Ha hagut persones que han estat molts anys treballant així, es deia estraper-lo. Que després de la guerra acabar, vam vindre una temporada que ens donaven pa de groc. Diuen que s'estava fet en peix de taronja, perquè era una cosa així aparegut i era així, a més estava així granillós, com si fora, i no podies parlar, perquè si parlaves te s'eixia de la boca. Això era la carioca eixa. Aguarda quan es va acabar la guerra, que tenien que anar a l'estraper-lo i es llevaven de les mans. I ella anava a l'estraper-lo. Jo vaig anar 7 anys. Me'n juntava en les dones, això, i anava per la ribera, per aquí, Sueca, Sollana, tot això. D'ací per allà m'enduia gallos de mela, m'enduia mel, m'enduia oli, en fi, i ho baratava en arròs. I anava quasi totes les setmanes, me'n juntava i anava una volta o 2 per allí. I a voltes el portaves a la cal i el canviaves en sucre, en blanc que venia de Guadalajara i tot això. M'abuelo feia unes caixetes que cabia 1 quilo de sardina i la prensaven. I aquesta sardina era molt apreciada en la ribera. Una caixeta de sardina, pues a lo millor el donaven 1 quilo d'arròs o 2, no sé. Per la sardina, en casco, en caixetes. Aquestes persones pues, anaven als mariners, compraven sardina, arreglaven 5 caixetes i feien tot el viatge. Veníem en el tren per ací i a lo millor ens diuen ahí en l'olla està la Guàrdia Salto. I nosaltres, antes d'arribar a l'estació, tiràvem el sac, per la ventanilla tiràvem el sac en terra. Abaixàvem i tornàvem a replegar el sac. Després es van fer uns vestits especials que portaven baix de la roba així com uns canuts, com si diguérem una cartutxera de caça, canut que forma això, però en gran tamany, els canuts així, i els omplien l'arròs, el cul i els cames i tal, anaven en faldes amples, i així passaven arròs,
dentilles, cigrons, el que podia. El tren sempre anava abarrotat. I me recorde que ahí en l'olla havia un tio, que era un tio laborós conegut, dient el tio Gatero, i sempre estava per allí per l'estació, mans plegades així. I quan arribava el tren, doncs clar, el tren venia ataconat, i venia gent de Callosa i tot per anar a pagar. I a lo millor deia, tio, ajuda'm, perquè pujaven, en vez de pujar del vagó, per ventanilles. I el tio ese Gatero, me recorda que s'agarrava així allà, i les altres dones feien, de la bona vista. I ella feia, ell que es queda mirant-la, però jo me l'emporte. Y venía el tren, y a última hora el tren, es van posar de acuerdo en els maquinistes, i quan plegaven ahí el pont, moderava la marxa. I anaven descarregant el blat i no plegaven a l'estació. I tenies que anar al tren i tu tirava el bulto i agarraves i amagat a casa, perquè si no es llevava la Guàrdia Civil. I anaven tirant per terra i estava la família tots allí esperant-los per replegar-ho. I a voltes arribaves a casa en les mans dels bolsillos. Pujava la Guàrdia Civil tot a terra. Era una situación muy precaria para los que estábamos en zona roja, porque algunos tenían contactos por familiares o tenían dinero. Nosotros nos quedamos a inalvis, claro, no teníamos nada. Y entonces tuvimos que acogernos al plan que hicieron, que era traer a Madrid a los evacuados en unos trenes de transportes, no de viajeros, de mercancías. Fue una aventura. Tardamos, me parece que dos días en ir de Valencia a Madrid. 2 días sin comer, ahí sí, bueno. Y luego en Madrid pues tuvimos también otro problema. Fuimos a nuestra casa y estaba ocupada por guardias civiles y por sus familiares y no teníamos sitio donde estar. Tuvimos que estar en el portal un día hasta que fuimos arreglando cosas, nos dejaron meternos ahí en una habitación. Són situacions de la guerra que més vale no acordar-se. Tots els soldats que havien estat mobilitzats en temps de la República i que havien format part de l'exèrcit republicà van tornar a fer el servei militar obligatori. Després era la Bili, que vaig arregar 2 raigs en la Bili. Estava en Pozo Blanco, servit, vaig fer bona Bili. Em va cridar a l'oficina. I vaig a l'oficina y el capitán digo, oye, Bora, ¿tú a qué conoces tú del regimiento? Yo a nadie. ¿Y no conoces a nadie? Yo no sé, yo no conozco a nadie. Ahora coge la maleta y vete a casa. Todo un mes. Jo de jovenet vaig entrar a treballar a Sinatea, el Palaciet, por l'amo principal de la finca ella, em volia com si fos fitell. I resulta que ella tenia un teniente coronel, un nebot d'ella, estava en Tortuguana. I allò que li va escriure allà al regiment, i per això em deia, no coneixes a ningú. I després vaig aplegar i estava a la cocina i vaig passar molt a mi. Guàrdies ho vaig fer i vaig emplear a la cocina y sí que vaig ir de sort. En mis hermanas habían estudiado la carrera de magisterio en el plan de la República, que era el plan profesional, que era un plan muy avanzado, nuevo, pero después de la guerra, claro, no valió sus estudios. Y yo tampoco me valió los estudios que tenía de segundo, porque habían hecho en la República. Tuvimos que hacer unas declaraciones como repudiando lo que habíamos aprendido y diciendo que estábamos a disposición de aprender en el nuevo régimen. Sí, son cosas que han ocurrido. I esperant el nòvio que viniera, 15 anys. Mira si la guerra em va portar a mi atrás. Quan jo vaig veure ma mare, tindria ja quasi 14 anys ja. Ell se'n va anar a França, no?
i va estar en camp de concentració. Després vaig ir i en seguida la Segona Guerra Mundial i la guerra també allí. Els dos es van menjar, la primera d'ací i la Segona Mundial. I d'allí va estar 7 anys en França. I quan va poder, se'n va anar a Montevideo. I de Montevideo va passar, que no podia passar, sinó... ell tenia passaport d'estar a Montevideo. I d'allí va passar a l'Argentina. I allí ha estat allà, per sempre. Allí va morir també. Jo me recordo que estava dins de casa i estava fent un barquet que jo em dedicava, tenia molt d'això, una barqueta de pesca. I quan estan allí fent-la, sent unes patades, dic, així estic carregant una teixida de sabates, cosa que... I quan em sent que a la porta toquen, m'assome i em veig a una dona. Dice, ¿me conoces? Però va vindre. Bueno, va vindre perquè allí hi havia molt de voler entre els dos. No? En l'Argentina, en el 51, ell va poder treure els papers i embarcar-se. I quan es va embarcar, en la flota de l'estat de l'Argentina, en un dels viatges va vindre ella. En el 52 nos van casar. Digo, señora, no tengo el gusto de conocerla. Dice, soy tu madre. No sé qui li diria a ma mare que a ma mare la decía. Ma mare estava en el lavador entonces i quan va plegar el cantó la pobra dona ni podia plegar a casa. Perquè diu, ja vam portar-se-lo, saps? Nunca plega allí plorant i l'altre plorant. Senyora, què faig jo? I a última hora m'encara quan ve i li dic a ma mare, verdadera, mire usted, yo reconozco, sé que usted es mi madre y usted me ha parido, así no, pero la que me ha criado es esta. Y palabras de ma mare, dice, sí, hijo mío. Y que me entere que lo hagas mal con ella. Ja ma mare, la pobreta. I jo, mira, si era que coses, ho dius, però és així. Jo anava amb ma mare i anava pel carrer, anava amb vergonya amb ella, ma mare verdadera. Anava perquè, jo què sé, que no t'havies fet en ella. Ara, ja anava i venia tots els anys, ja era ma mare. El meu germà se'n va tornar a Madrid, el major, perquè aquell ja era major. El Joaquín, que era el segon, el van arreplegar els pares perquè ells van anar a Barcelona. Van arreplegar els pares d'allí, però els pares, per motius també del guerra i tot això, se'n van anar a França. I aquell es va casar allí en França, la dona Marilú, i va tindre una filla. La meva boda es casar i viu, en vez en quan alguns estius sol vindre. Que per cert, ara fa un any vaig anar jo allà. Després de la guerra, en el mur negre, vam estar allí. I vaig passar el que vaig passar, ho ha passat, i ho puc contar i tirar va. No s'ha de tindre por de la pobresa, l'exili, la presó ni la mort. L'única cosa que hem de temer és la por mateixa.